Obrim l'espai a Salut Integrativa. Alejandro Sanz, bon dia. Hola, bon dia, Mari Carmen. Com va això? Molt bé, esperant a veure que ens contes d'eixa relació, no?, entre l'intestí i el cervell. Tu sabies que existia aquesta relació? Segur que sí. Jo sabia perquè t'ho he escoltat a tu moltes vegades. Clar, sí, a dia d'avui, bueno, ja fa molts anys que a l'intestí li diguem el segon cervell. Així que imagina't, perquè se li hagi considerat d'esta manera la importància que va tindre en el nostre primer cervell. Entonces volia explicar-vos pues, aquesta relació que hi ha entre estos dos òrgans que clàssicament pues, mai se'ns han relacionat i que a dia d'avui formen part de la diana terapèutica més real que existeix, sobretot des de l'enfoque de la psiconeuroimmunologia. Entonces veureu com els problemes a l'intestí, com pugui ser l'estrenyiment, el colon irritable, la distensió abdominal, el trobar-me sempre així com un flac, que les coses no em senten bé, afecta directament al meu estat emocional, pues, a sentir-me ansiós, a tindre depressió, a tindre insomni, migranya, observar, per exemple, en la nova generació de xiquets pues, el dèficit d'atenció i hiperactivitat. Està relacionat en això i podria ser una clau del tractament molt més enllà dels fàrmacs que actuen a nivell del sistema nerviós central. Entonces volia ficar un poquet de llum en tot això. Entonces, per què pot passar? No? Dius, com estan connectats, no? L'intestí i el cervell, el llum que està un de l'altre. Sí, o com afecta lo que està passant en un a l'altre, no? Clar, és degut a un procés que es coneix a dia d'avui com permeabilitat intestinal. ¿Vale? La permeabilitat intestinal vol dir que degut al nostre estil de vida, per exemple, estrès, tòxics, alimentació basada en cereals, làctics, i sobretot la toma d'antibiòtics en primers anys de vida, poden deteriorar moltíssim la membrana mucosa i la microbiota que viuen en l'intestí. I aleshores l'intestí queda foradat. Però vull que entengueu que aquest foradat de l'intestí estem parlant a nivell celular microscòpic. ¿Vale? Que ningú s'imagine... Que l'intestí se forada. Forats que se veuen. Vale. Estaríem parlant sempre a nivell intercelular. El que es fa malbé és la unió, la tight junction, per qui busquen en ciència, la tight junction que uneix les cèl·lules de l'intestí. Imagina't que elles deuen estar solapades perfectament unes en altres perquè el contingut de dins de l'intestí no puga passar a la nostra sang. No se filtre. Però és una paraula perfecta per això. Aquest problema de filtrat de lo que hi ha dins del meu colon, del meu intestí, a la meva sang, acabarà intoxicant la sang amb coses que no deurien estar a la sang, ¿vale? Com puguen ser aliments poc digerits, proteïnes incompletes, conegut com LPS, i poden passar tòxics equivalents a les bactèries, als virus, als hongos i als paràsits que hi ha dins del nostre colon. O sigui, si pensem bé que dins del colon està la majoria de microorganismes del cos, siguin bons o roïns, deuen estar ahí dins tancats. Com tinguen accés al meu sistema limfàtic i a la meva sang, podran passar allà on puguen acabar arribant, ja siga als meus músculs, als meus ossos, a les meves glàndules, ja siga la tiroides, els ovaris, però sobretot poden acabar arribant al cervell. ¿Vale? I així tenim que clavar una teoria prou moderna en la qual també se parla de permeabilitat cerebral. O sigui, que la membrana, la barrera hematoencefàlica que protegeix el nostre cervell d'estos tòxics que poden anar per la sang, també es fa malbé. També podria filtrar? Clar, si ja filtra la que me protegeix l'intestí i filtra la que protegeix el cervell, doncs el contingut intestinal acaba afectant al meu cervell, intoxicant-lo i, sobretot, inflamant-lo.
que això, ja saps que ho hem parlat, com un procés inflamatori al cervell acaba provocant moltíssims símptomes neurològics, que no pararia perquè seria des de les migranyes, com t'he dit, fins als vèrtigos, fins els acúfens, fins, com te deia, problemes de depressió, d'ansietat, de no poder dormir, de no tindre energia, de sentir-me desorientat, de sentir neblina mental, el que ho patís mantén, el no poder-se concentrar, el llegir i no enterar-me de res, el estar en un estat d'irritabilitat i de que a la mínima estic enfadat, reaccione fort. Tot això poden ser processos derivats a aquesta permeabilitat intestinal i cerebral. Imagineu-se lo important que és mantenir el nostre intestí de la millor manera possible. Per desgràcia, el nostre estil de vida poc humà està destrossant pràcticament tots els intestins de la nova generació. Recordeu que aquesta alimentació basada en cereals làctics i sucres, esta vida estressant, este ús i abús dels fàrmacs, acaben per destrossar-los sí o sí. Vale? Entonces, Alejandro, quan parles dels làctics, t'ho dic perquè m'ho han preguntat, parles de tots els làctics, no és bo prendre làctics? Vale, quan me referisc als làctics parle de la llet, de la vaca, l'habitual, la que trobeu en el supermercat, val? I això. El formatge típic també, i els iogurts, el Danone, conegut, tot això, lo de sempre. Els làcteos, en valencià, doncs els làctics. Tot això, al final, tenen proteïnes. A veure, quan parlem de persones amb, per exemple, colon irritable, acidès, distensió, estrenyiment, diarrea, hemorroides, llagues, sucre en sang, síndrome ovari poliquístic, diabetes, tiroiditis, fetge gras, fatiga, fibromialgia, dolor menstrual, migranya, erupcions a la pell, ansietat, depressió, augment de pes, qualsevol malaltia autoimmune com l'artritis, la psoriasis, Hashimoto, els problemes de fertilitat, els dolors crònics continus, ara me fa mal així, ara me fa mal allà, me s'adormen els braços, tindre lumbalgies de repetició, m'han dit que sóc intolerant a tal, que tinc al·lèrgia al pol·len, als àcars. Tot això, imagina't a quanta gent estem englobant. A la majoria. Claro, entonces, li va anar bé a algú prendre un aliment que li pot provocar permeabilitat intestinal, com és la caseïna làctea? Claro, la llet n'hi ha que entendre de què està formada i les proteïnes làctees estan considerades uns agressors de la membrana mucosa del nostre intestí i formen la nostra microbiota. De fet, aquestes proteïnes làctees se coneix una ben concreta, que és la beta-casomorfina 7, que acaba afectant al nostre cervell tal qual una droga. Què vos suggereix casomorfina, no? La morfina. És una molècula que acaba generant addicció. Quanta gent, quan li parla de que tal volta no li va bé la llet, te miren aterroritzats. Però com me tinc que llevar jo la llet? Clar, què prens, no? Com ho substitueixes, això? Però entren en terror. Però és que un minut antes t'acaba de dir no puc en la meva vida, no puc dormir, és que no faig de ventre, mira com estic, no pare de guanyar pes, tinc varius, tinc problemes a la meva menstruació. Jo li dic, pot ser que algo que prens habitualment t'estiga malaltint? O és que els humans tinguem errors perquè sí? Ja. És una bona deducció. Però clar, també anem a veure, la gent que està acostumada a prendre, no sé, pel matí, no? Perquè la llet se pren pel matí normalment, no? Te prens el cafè en llet, que diuen. Estem programats al desayuno de la tele, sí. Clar, al desayuno de la tele, el cafè en llet, o per a berenar, un cafè en llet. Sí. I també quan no tinc fam, passo per a dormir... Un cafè en llet, sí, o un gote de llet i així m'aprimes, saps? Calenteta que així t'aprimes i dos millor. Claro. Sí, això són els mites alimentaris dels anys 70 que ens han estropeat a totes les generacions. Clar, però tu com substitueixes això, aquesta beguda? Però és molt fàcil, hi ha llets respetuoses. Anem a dir-li llet a un producte blanc, si vols, ¿vale? Sí. Entonces, anem a dir-li a la llet... A les de tipus l'avena, no? Per exemple. No, l'avena tampoc la solem recomanar. Solem recomanar coco, avellana, armela, o que s'atrevisguen a viure sense eixe líquid blanc,
que mos han programat... No, però si és per fer-te algo calentet, Alejandro, pel matí. Bueno, n'hi ha infusions, també. Ja. O, si no sé, les opcions que t'he dit, les pots trobar a dia d'avui en tendes especialitzades ja en qualsevol supermercat. Sí, això sí. Sí. Mirem bé les etiquetes... Perquè tenen molt de sucre, no? Clar, si és que és aigua, sucre i aroma. És una beguda processada falsa. Entonces, hi ha que buscar marques que no ens prenguen el pèl i que realment ens fiquen en eixa llet, pues, si fica que és d'avellanes, pues que ens fiquen alguna avellana, encara que siga, per ahí dins. Ja. Que és que molt la peguen, de veres. N'hi ha que fixar-se en eixes etiquetes. És que és molt difícil, Alejandro, fer-ho bé tot. Jo sempre dic que les malalties comencen amb les excuses. Entonces, quan ja comencem en el molt difícil, eixe cervellet ja està programat a caure mal. No, però a veure, és difícil canviar el xip de tants anys. Difícil és els que naden i es falten els braços. Això és difícil. Ja, bueno, sí. Lo que tu estàs considerant com a difícil pot ser que siga un dels factors que més salut i més felicitat te pugui donar. Jo sols animo a la gent que ho prove. I no passa res, és provar-ho. Dir, va, vinga, vaig atrevir-me a fer la locura de la meva vida. O sigui, vaig atrevir-me ara a deixar-me la llet, el formatge tampoc, el que m'agrada a mi el formatge. Bueno, jo més que deixar, depèn de la gravetat de la persona. No, però si hi ha persona que s'ha vist reflectida, jo m'he vist reflectida en algunes coses de les que has dit, algunes, totes no, però igual hi ha gent que està escoltant-nos a casa i se veu reflectida en el que estàs dient. Bueno, ja te dic sempre que el millor és sempre consultar, perquè és que fer generalismes en el món de la salut no, cada un som un món. Me costa un muntó, perquè saps que jo passo a consultar a diari un mogolló de gent i és que cada cas és un món i a lo millor te dic algo i estic errant i generant alguna contradicció que tal, però per exemple, que generalment genera permeabilitat intestinal, el trigo, la llet, teniu-ho clar, igual que els antibiòtics i els fàrmacs, igual que viure estressat, agobiat tot el dia, perquè generem adrenalina i cortisol i aquestes hormones arrasen la microbiota intestinal saludable i obrin les juncions. O sigui, quan jo estic tot el dia cagant-me'n tot, parlant malament ja pressa, i tinc que, i empresa i que no arriba, i critique esto i critique lo altre, l'ambient hormonal m'està destruint l'intestí. Això és eix, veus, intestí-cervell. Com a través de la meva manera de viure deteriora el meu intestí i com a través de lo que minxe acaba deteriorant la meva manera de viure, la meva psicologia, provocant moltes malalties que arriben, ja t'ho he dit, des de la depressió i l'ansietat fins a dolors neurològics de tot tipus, o trastorns en els xiquets, d'aprenentatge, de conducta. Val? Això, ara la pregunta del milió seria, una persona que s'ha vist reflectida, com jo he dit, que sap que està fent d'una manera incorrecta, segons estàs contant-nos tu, l'alimentació i la forma de vida, que pot ser que tinga l'intestí permeable, això pot revertir? Per supost. Jo sempre dic que si donem males notícies sempre és perquè vaig a donar bones notícies, si no, millor me quede callat. Sí, hi ha que eliminar els agressors, el primer, que ja ho hem dit, ja que les cèl·lules de l'intestí renoven cada 3-4 dies. Entonces és molt interessant fer-ho perquè anem a veure immediatament un canvi en les sensacions, en les digestions o en la nostra conducta molt ràpid. Eliminar els agressors, com t'he dit, i augmentar l'entrada dels aliments interessants. Ja no és la pròpia permeabilitat, és que l'intestí és plena de bitxos roïns que se mengen el menjar per tu i que te canvien les vitamines bones i els greixos bons i les proteïnes, te ho canvien per tòxics i per coses que te van a donar mala salut. Entonces, ja que eliminar aquests aliments que alimenten els agressors, com els sucres, ningú menja sucre, però no saben que tot el que mengem pràcticament és sucre. Clar, però és que cal reflexionar. Clar, però això sí que... Ara no me vas a negar que això no és complicat, si tot el que mengem porta sucre. Perquè una cosa és que tu no te poses el sucre. Necessites un bon terapeuta en qui sentar-te per a tindre les estratègies i veuràs com és més senzill. Tots els pacients que venen a curar-se ho logren. I t'assegure que ve gent amb molt poca energia allà, amb molt poca motivació
i que no els queda altra que fer-ho, i ho fan, i després els canvia la vida i te diuen, mare meva, allò era tot una excusa i resulta que és tot molt senzill, però tens que tindre-ho clar. I ficar-te en bones mans. Bueno, com dèiem, eliminar els agressors. Què més és superinteressant? Ha demostrat molta eficàcia l'ús d'enzimes digestives per a millorar la digestió, la glutamina, la quercetina, els suplements d'aloe, de la cúrcuma, el MSM, que aporta azufre, el zinc també ajuda, sobretot menjar real, llevant pues, majoritàriament el que vos he explicat abans, i añadint tot allò que és molt més interessant. Frutes, verdures, hortalisses, tubèrculs, arrels, fruits secs, carn de qualitat, peix de qualitat, ous de qualitat. Mireu si n'hi ha coses per a menjar per a que després se me lleve la llet i no sàpia què tinc que menjar. O sea, n'hi ha 5.000 coses i són que ens fixem en mi veneno quotidiano. Que curiós. Pot ser que siga addicte al meu veneno? Jo li explico a la gent que pensen en els casos dels alcohòlics. Saben que l'alcohol es deteriora la vida i, en canvi, què passa? Que tenen aquesta necessitat. I sempre van a tindre una excusa i un motiu. Ai, que difícil llevar-me l'alcohol. Ai, és molt difícil, molt difícil. Pues seguix. Al final la salut igual t'obliga quan ja hagis patit mogolló. Vale? Sí. Bueno, comida real, si pot ser quilòmetre zero, lliure de pesticida, val? Buscar un bon terapeuta que diagnostique bé esta permeabilitat intestinal, el SIBO, esta alteració, neuroinflamació cerebral, per exemple, hi ha proves que es fan als hospitals, que la gent que ha patit això pues, ja ho coneix, proves d'aliento, d'orina, de lactosa i manitol, en la sang es pot buscar la zonulina, medir les immunoglobulines X i immunoglobulines A, això ja són coses un poc més tècniques, propis de nosaltres. Sí. Controlar els patògens. Vale? Existeixen antibiòtics, antifúngics, antiparasitaris i antivírics naturals que funcionen bàrbaro. Funcionen superbé, sense alterar la nostra microbiota intestinal. Existeixen probiòtics, tant aliments probiòtics, com el iogurt caser, el xucrut, el kimchi, els encurtits, el kefir d'aigua, la kombucha, com suplementació probiòtica. Però en aquest cas també aconsella que siga pautada per un professional sanitari especialitzat, ja que el món dels probiòtics és molt complex i hi ha que saber moltíssim per acertar-ho. Entonces no és, jo ja me prenc, com m'arriba, no, què va, jo ja me prenc un probiòtic. Han agarrat el primer que han vist o el primer que s'ha recomanat a algú i creuen que ja està tota la feina feta. I la veritat és que n'hi ha que fer, ja veus totes les cosetes que t'estic contant, que són interessants, que hi ha que manejar. ¿Vale? Fibres prebiòtiques per al probiòtic, que són bactèries, prebiòtic. Pre significa aquelles fibres que van a menjar estos bitxets, perquè el probiòtic al final són bactèries saludables de diverses famílies, com el lactobacillus o els acidophilus. Entonces, si jo no menjo suficient quantitat de verdures, hortalisses, tubèrculs, arrels, estos bitxets no van a poder menjar i entonces moriran. I quan moren els meus bitxets bons, tranquil·la, que els mals sempre estan disponibles. I això no moren, no? No, això es repliquen a una velocitat increïble, sobretot quan estem estressats, quan mengem mal, quan tenim el cos intoxicat de pesticides, de bisfenol A, de metalls pesats. Clar, tot això és superinteressant, saber millorar l'estat del fetge de la persona i del renyó perquè pugui traure tota aquesta toxicitat, ¿vale? Entonces recordeu que l'eix intestí-cervell al final vol dir que aquest malestar de l'intestí acaba afectant el meu cervell i aquest malestar cerebral de no trobar-me jo bé acaba afectant al meu intestí. Recordo que el sofriment psicològic genera hormones que agredixen el nostre colon. Entonces, darrere d'un colon irritable o d'un estrenyiment, que no t'estranya que n'hi hagi persones hiperpreocupades, superautoexigents, supernegatives, altres molt poregoses. No és casualitat, no vos estic contant ninguna màgia, és evidència científica. ¿Val? Entonces, m'agradaria remarcar que la connexió entre este intestí i este cervell és a través d'hormones,
és a través de citoquines del sistema immunològic, o sigui, que la inflamació del colon me inflama el cervell. ¿Vale? Sí. Entonces, allò que llavors vaig estar explicant del dolor crònic de pacients amb fibromiàlgia, sí. On anem a mirar? Veus com l'alimentació sí que té que veure? Ja. Com no va tindre que veure l'alimentació o l'estat psicològic d'una persona en què tinga dolor o no tinga dolor o tinga fatiga? Clar que té que veure. El que passa és que hi ha que clavar totes aquestes equacions que dins del nostre el nostre paradigma mèdic actual no caben per cap lloc. No caben, és que no caben. Hauríem canviar tantes coses que dir-li a una persona que el seu estil de vida és el 90% de la seva salut i entendre realment què és això que sent en la panxa o el per què no fa de ventre. És que no és normal no fer de ventre, no és normal no dormir, perquè té falta triptòfan, perquè té falta serotonina i melatonina. On van a parar aquestes substàncies tan importants que se segreguen en el colon? Van a parar al procés inflamatori. Una persona que està inflamada no pot tindre benestar emocional. Saps com tapem normalment aquest malestar emocional? Com? Amb uns aliments que una gran indústria ens va preparar que tots som addictes a ells. Ja vas entenent? Sí. Ixa llet, ixe formatget, ixes galletetes, ixe bocata, ixe alcohol, ixa cervesa, tots aquests aliments intenten d'alguna manera calmar moltes vegades espais d'ansietat. Vegeu que n'hi ha conductes addictives alimentàries. Sí. No t'estranya que normalment el que pitjor està, més cansat i més està, més addiccions li trobe. Hasta el punt que, per exemple, xiquets amb hiperactivitat, les seues mares m'expliquen que apenas prenen 2 o 3 productes en tot el dia. Modo para que mantingues, soles menjar natilles, galletes i papes. Ja. Què te pareix? Claro, dime quina explicació hi ha que no siga algo similar al que vos intento explicar. ¿Val? Entonces, dir-vos també que la connexió entre l'intestí i el cervell se fa majoritàriament per el nervi vago, o sigui, que n'hi ha un cable de la llum que els connecta directament. Entonces, anem a intentar veure les dues estructures com si foren una. I veureu com ja tinguem més comprensió de lo important que és viure calmats, tranquils, viure una vida que ens agrade, amb relacions agradables, saber practicar el mindfulness, saber estar en el aquí i l'ara i no en el pensament repetitiu dels agobios, dels tengo que, de tot el que no va bé i que tinc que pegar-li voltes una i una altra vegada. Tots els que tenen aquest cervell rumiant connectat les 24 hores al dia tenen que saber que segurament estan patint inflamació al seu intestí i al seu cervell i que els està obligant de manera automàtica a viure en el cervell de mono. Vamos, que no s'estan enterant de la vida. I creuen que això és la vida. Este estat de preocupació, de sofriment, que la vida és això, i d'ahir no els traus. Que és lo normal, Entonces, no? Clar, tens que trencar el círcul viciós i la millor manera... Tu imagina que dius a una persona preocupada, pues no te preocupes. A una persona negativa, pues no sigues negativa. I quedar-te tan ample. Ja. Pues no és així. Com ajudem en psiconeuroimmunologia a través de la nostra... Bueno, primer jo i després de la nostra nutricionista. Claro, es fent canvis alimentaris, es fan una injecció d'energia a nivell emocional, que és que ve el primer dia una persona i el segon dia ja torna altra persona que reflexiona, raona, es comporta totalment diferent, perquè tots els cervells inflamats pràcticament són iguals. T'assentes a parlar i és que és sempre el mateix, les mateixes excuses, tot igual. Una de les excuses que tu m'has ficat, això és molt difícil. No, però que no era una excusa. Però jo volia dir-te que, clar, quan tu portes ja no sé quants anys acostumat a fer les coses d'una manera, després costa canviar. No dic que no siga possible, claro que és possible, però... Jo, Mari Carmen, li dic, això se diu una creença limitant. Jo, en canvi, la creença que dono als meus pacients és que sols tens que decidir ara mateix el fet de voler canviar. És una decisió, és un moment, és una creença limitant creure que no és possible. Entonces, veiem això, un patró de conducta molt diferent entre aquelles persones que estan obertes al creixement, l'aprenentatge i a la no excusa
i les que sempre se diuen el mateix per a seguir igual. Sí, a veure, és que hi ha gent que a lo millor pot pensar, una persona que siga a lo millor més major pot pensar, jo ara ja a aquestes altures... Per això t'he preguntat jo, mai és tard, no? Mai, però... I te pots recuperar. Te contaria tants casos de gent que ve realment a apurar ja al final de la seva vida, que ja t'han dit que no els va al carrusel mèdic, que cada vegada que han anat que estan molt malament i que necessiten alguna cosa, i que només amb consells senzills, nosaltres fem domiciliària també, anem a casa de gent que està en el llit, que pràcticament no està en els últims, l'últim. I que casualitat que quan els ofereixes un canvi alimentari, de repente comença a reviscolar, a anar millor, i després si és que segurament li ha anat mal aquesta alimentació tota la vida. No pot ser... Ara mateix està passant una visita en una persona de 50 anys que m'ha contat l'historial de 4 vides de persones de 90 anys. O sigui, una cosa exagerada. Ella mateixa em diria, a mi és que mai m'ha anat la llet, però ma mare és que m'obligava. Mai m'ha anat bé i sempre me l'ha pres per el calci. Sí, és que és una altra... Claro, és una altra creença, no? Claro, pues ja saps que pues, així un poquet estic intentant remoure un poquet les creences, almenys fer pensar a la gent. Sí. Ja que cadascú opine, pense lo que vulga, jo vos transmitisc la ciència i la meva pràctica clínica que hi ha actualment i oferisc a la gent que realment vulgui buscar, que ja sabeu que en les nostres xarxes socials hi ha moltíssima informació. Hi ha llibres molt interessants parlant d'aquest tema, com el llibre, es diu llibre GAPS, ¿vale? És un llibre groc, que és el síndrome psicointestinal de la doctora Natasha Campbell, que és francament increïble. O sea, està tota aquesta informació ben explicada, no és que tragam tota la informació d'ahir, però és que és difícil trobar un llibre que puguis llegir en espanyol i que n'hi hagi tanta informació. Habitualment doncs, vas estudiant metanàlisis en anglès, que van eixint. Aleshores, aquest llibre és un llibre que pot comprar qualsevol persona i pot donar-se compte que segurament tots els fàrmacs que està prenent pel seu estat d'ànim pues, no estan donant en la diana que necessitaven. I tots aquests aliments que estan prenent per als ossos, resulta que li està llevant els ossos, perquè a mi diràs, te ho he dit més d'una vegada, com estan els ossos de les nostres dones? Fatal. És que estan fatal. Entre l'artrosi, l'osteoporosi i el dolor, i jo dic, però si més gent no pugueu prendre, més formats no cap, més suplementacions de calci ja no podeu. Com pot ser que sigueu males dels ossos? I sempre dic el mateix. Un ventre inflat és un ventre molt malalt que va acabar afectant el teu cervell de manera directa. I això era el que intentava explicar a través d'aquest concepte anomenat eix intestí-cervell. Ja heu vist que n'hi ha tela que cortar. Doncs, Alejandro, gràcies per fer-nos pensar, que és del que es tracta el programa, i ja després cadascú que trie, no?, la manera de viure. Clar, la informació moderna no està feta per a tots. Recordem que vivim en un sistema que se'ns ha educat per a tindre unes creences fermes i tirar d'ahí i no ser responsables del que ens passa. Entonces, esta informació que se vos dona està feta per a gent que té ganes d'empoderar-se, que té ganes de canviar creences i, sobretot, dur-ho a la pràctica. Jo, el millor argument sempre és el mateix. Tu prova-ho. Fes, intenta-ho. No tingues por. Encara que te diga tot el món que absurde, que fort, botar-te una minxa, te vas a morir, que tot això que no, de botar-te una minxa no és molt ningú. Ja te dic jo que n'hi ha molts referents que tenen molt de poder en les nostres comunicacions, que no paren de repetir una i una altra vegada lo perillós que és botar-se un des de xuni, lo perillós que és botar-se una menjada. En un país, i que diguen això en un país de malalts de sucre, en un país d'obesos, en un país on el càncer augmenta de manera exponencial i en ell també els problemes de fertilitat. Dona molt que pensar si ens han explicat bé com funcionava el món de la salut, perquè pitjor no podem anar.
Això és la realitat, Mari Carmen. Alejandro, anem a recordar on vos poden trobar. Sí, bueno, el número de la clínica que tenim al Beric, vale, la clínica Alejandro Sanz, és 620 55 89 84. El meu Facebook, Alejandro Sanz García, i la fanpage de la clínica, Alejandro Sanz Salut Integrativa, la web www.salutintegrativaalejandrosanz.com, i allí és que, vamos, qui vulgui trobar, va a trobar. N'hi ha de tot. N'hi ha de tot. I sobretot, per a tots els gustos. A atrevir-se, per a tots els gustos. Val? I animar a la gent simplement a atrevir-se. Atrevir-se, si estàs sofrint, atrevir-se a buscar els motius que no siguen és que és l'edat. És que això jo ho he heredat, i és que això ja m'han dit a mi, que no me passa res, m'han mirat l'analítica i m'han dit que no me preocupe, que vinga l'any que ve, quan estic sofrint barbaritats. Entonces, qui està sofrint, segur que aquesta informació li encanta. Qui no té necessitat de canvi, aquesta informació li molesta. Sol ser una regla que veig molt en consulta. No? Sí. Ve una parella i el que està malament està en els ulls com a plats sentint-te, i el que està bé està dient, buah, això són xorrades, buah, això són tonteries. Claro, com se nota que tu dors, com se nota que fas de ventre, com se nota que no te fa mal tot el cos. Ja. perquè el que està malament vol saber, vol entendre... El que està malament vol estar bé. Claro, està més obligat. És una expressió que usem molt, que es diu l'enfermetat com a camí. La enfermetat no és més que la manera que té el nostre organisme, aquests símptomes que estem tapant amb pastilles, són la manera que el nostre cos i la nostra ment intenta avisar-nos de que no estem fent les coses bé, de que tinguem humilitat de reconèixer quines coses no s'estan funcionant i tindre la capacitat d'anar canviant prova i error, fins anar trobant-nos cada dia més forts, més feliços, més sans. No pensar que és que la vida en si em deteriora i que lo normal és això que estem veient. Homes i dones en 45 anys amb l'estat energètic d'ancians. Què creieu que va passar en la tercera edat de tota aquesta nova generació? No anem a caure en els hospitals, ho dic en sèrio. No és una cosa... Va haver una epidèmia, a no ser que comencem a canviar tots un poc, ja no dependre tant de fàrmacs, d'hospitals, de cirurgies. Entonces, tot va per este canvi d'estil de vida, canvi de paradigma, empoderament personal, bons aliments, exercici físic, perquè mos cura mogolló el nostre intestí, i aprendre a viure un poc més tranquils, un poc més equilibrats, a cultivar les bones relacions, a cultivar aquelles activitats que realment m'agraden a mi, no al meu alrededor, a mi, que m'agrada cantar, que m'agrada pintar, que m'agrada la natura, que m'agraden els animals, que m'agrada ballar. Ànim, ves a per ello. No dones la teua vida als demés perquè després aquells demés se quedaran sense tu perquè estaràs malalt i no te podran disfrutar. I això és una trista realitat que vivim molts. Molts hem perdut a seres buibuts molt prompte per malalties com el càncer i se mos segueix dient que és una malaltia que ve per la mala sort o per la genètica. I crec que hauríem reflexionar més i hauríem anunciar més vegades que una persona que no fa de ventre, una persona que el seu colon no funciona o que no descansa o que no té energia, que ja està mala, que no busque ninguna analítica que li confirmi un nom d'una malaltia. És que això ja és signes de que algo no està funcionant gens bé i que hauríem buscar aquells professionals que realment els escolten i els donen argumentacions que tinguin una lògica més basada en això que vos conte. Més que en que, com me fa mal, me dones una droga que me lleve el dolor, com estic deprimida, me dones un fàrmac que m'altere la conducta, com el xiquet és nerviós, li doni una pastilla perquè se tranquil·litze, i així crec que no anem pel camí correcte. O almenys és el meu punt de vista. Ja sabeu que les opinions, cadascú pot tindre les que crega. Està clar, però a veure, este espai és per a que tu ens dones la teua opinió i el teu punt de vista.
Te l'ha donat, eh? Sí. Alejandro, moltíssimes gràcies una setmana més i t'espero la pròxima. Bueno, és un plaer que compteu amb mi i la setmana que ve un poquet més. I millor. Gràcies. Vinga, fins pronte. Adéu.